volem robar un minutet, només un, de la vostra atenció. Sí, tenim un projecte que es diu Climate Sessions. Climate Sessions, sessions per el clima. I és un projecte bastant guai, però que podria ser una mica millor encara. I de què va això de Climate Sessions? Doncs això de Climate Sessions consisteix en que gravem, produïm i difonem sessions artístiques amb temàtica ecologista. I les pengem a les nostres xarxes. Això. De manera que queda un punt de trobada de tot l'art ecologista perquè... Sí, fàcil de trobar. Què passa? La cosa és que tot això sona molt guai. Exacte. Sí, Molt guai. però costa. Sí. Joventut, precarietat, falta de recursos... Pandèmia... Demanar-li a la germana del veí de la teva cosina que et deixi el trípode per 5è cop consecutiu... Clar, al final ja et diu... I per això necessitem una mica d'ajuda. Sí, ara de debò. Ens prenem seriosament el paper de l'art i de la cultura per generar les transformacions socials que necessitem. Exacte, i ho volem fer bé, i ho volem fer menys precàriament que vam fer la primera temporada. Pepita, déjame un trípode. Juanita, déjame la cámara. Oye, Maripili, ¿puedo usar tu terraza para grabar un vídeo? Perquè avui dia, si no ets un pro de l'edició, ets unos vídeos de la màxima qualitat, doncs no et fan ni punyetero cas. Estem demanant calés? Sí, una mica. De fet, el propòsit d'aquest vídeo és anunciar que llancem un... crowdfunding! Per produir la segona temporada de Climate Sessions i surt aquest divendres 5. El crowdfunding, la temporada surt l'any que ve. Llavors, clar, necessitem una miqueta d'impuls perquè hem ampliat l'equip i hem fitxat una sèrie d'artistes molt guais i molt compromesos, però clar, volem fer les coses bé. I per això necessitarem una petita donació. Una petiteta donació. Sí, bueno, diverses petites Diverses donacions. petites Sí, donacions. amb una només No. no tirarem. Així que res, super benvingut qualsevol tipus de difusió que ens podeu fer, si us plau, envieu aquest vídeo al grup de família. El típic amic friki del col·le que li agraden les plantes. Fer un canvi en la cultura i construir una opinió pública forta respecte a aquest tema, que es necessita és material, és contingut cultural, és art. De veritat creiem que és una aposta necessària i necessitem la teva ajuda. Bueno, doncs això, us deixem el link de la plataforma de crowdfunding on estem fent aquest procés. Si estem a Instagram, el link està en la bio, si t'ha arribat això per WhatsApp, el link estarà en el mateix missatge. Sí. I a partir d'aquí doncs, podràs fer una petita donació i pots fer un seguiment de com va la campanya. Tremendo! Tremendo! I ens pots seguir a xarxes socials @ClimateSessions. Climate Sessions con 2 S. Pensa que si es fonen els pols, Papà Noel no podrà portar-te regals aquest Nadal.